Hi havia una vegada un nen i una nena que van sortir a passejar per la muntanya. Chino-Chano van anar pujant muntanya amunt. Quan van arribar al cim de la muntanya, van trobar una casa. «De qui deu ser aquesta casa?», es preguntaven els nens. Però, més que van rumiar, no eren capaços d'esbrinar-ho. Així doncs, van trucar a la porta. Toc, toc. Es van quedar parats quan van veure que s'obria la porta i... «Un gegant! Quina por!» Un gegant amb cara de pocs amics va obrir la porta i els nens, quan el van veure, van marxar corrents espantats. A pocs metres d'aquella casa es van trobar una dona que els hi va dir que no tinguessin por i els hi va donar un esborrador màgic. Els dos nens es van quedar parats perquè no en tenien res. Després d'una estona pensant, finalment la nena li digué: «És de guix! El gegant és de guix! Si l'esborrem, ja no haurem de tenir por!» «Tens raó!», li digué el nen. «Podem esborrar el gegant amb l'esborrador que ens ha donat aquella dona!» I així va ser com van decidir tornar a la casa del cim de la muntanya per esborrar el gegant de guix. Quan van arribar a la porta, van trucar i, com ja havia passat l'altra vegada, el gegant de guix els va obrir. I el nen li digué: «Si li esborrem el nas, no ens podrà olorar!» Zip-zap! I el nas del gegant va esborrar. «Si li esborrem la boca, no ens podrà menjar!» Zip-zap! La boca del gegant va esborrar. «Si li esborrem les orelles, no sentirà per on anem!» Zip-zap! Les orelles del gegant van esborrar. «Si li esborrem el cabell, ja no quedarà res d'ell!» Zip-zap! I el cabell del gegant van esborrar. «Si li esborrem els ulls, no podrà veure per on anem!» Zip-zap! I els ulls del gegant van esborrar. I quan ja no quedava res del gegant, els nens van sentir un plor desconsolat. Què estava passant? Qui devia plorar d'aquella manera? Era el gegant. El gegant de guix estava plorant. Potser aquell gegant no era dolent. No, no ho era. No era un gegant dolent, era bo. I el que volia no era menjar-se els nens, era jugar amb ells. Els dos nens es van sentir ben tristos per haver esborrat el pobre gegant i de la mateixa manera que li havien esborrat, van tornar a fer parèixer cada part del gegant. I vet aquí un gos i vet aquí un gat, que aquest conte ja s'ha acabat.